Vos han dit mai, hola rei, hola reina, o ets la reina de la casa, o ets el rei de la casa? Sí? I de ja sabeu que encara que vos ho hagin dit, només es tracta d'una frase que vol significar l'estimació que vos té qui vos la diu, que en realitat no sou reines ni reis d'enlloc. Ara, però, escoltareu la història d'un rei de bon de veres, d'un nin de 6 anys que era rei, però que no volia ser rei. Això era i no era un poble molt petit que tenia només una plaça, 3 carrers, una escola, un castell i una reina. Aquesta reina era ja molt gran i un dia es va posar molt malalta, tan malalta que els metges varen dir que aviat es moriria. No tenia fills ni filles i, per tant, no hi havia ningú que pogués heretar el regne. Així que, un dia, va reunir tots els seus consellers i totes les seves conselleres al voltant del seu llit i els va dir: He decidit que l'hereu del regne serà el nin de 6 anys que sigui el primer de la classe de l'escola. Així segur que serà el millor i que tindreu rei per molta d'estona. És la meva decisió. Els consellers i les conselleres varen quedar un moment sorpresos, però després varen veure que era una bona decisió. Per tant, es varen encaminar cap a l'escola i quan varen ser davant la directora, el conseller en cap li va dir: Venim de part de la senyora reina perquè ens digueu quina és el nin o sa nina primera de sa classe. I per què ho voleu saber? Perquè la senyora reina ha decidit que sigui successora de la trona. Davant d'això, la directora va pitjar el botó de l'interfon i va dir: Per favor, que en Andreu Riscapisca vengui al despatx de la directora. En sentir el nom, els consellers i les conselleres es varen posar a discutir amb quin nom el nomenarien rei. Andreu Pelat! Riscapisca Pelat! Mentre discutien quin nom li posarien, la porta del despatx de la directora es va obrir i va aparèixer el futur rei. Vestit amb un xandall estripat i calçat amb unes deportives, duia una gorra al revés i una pilota de bàsquet davall del braç. Hola, bona gent! Els consellers i les conselleres varen quedar d'un peu, bocabadats davant la idea que aquell fos el futur rei. Si aquesta és la millor de la classe, com serà la pitjor? Tothom li va fer una gran reverència i se l'endugueren al castell per fer el nomenament, el qual varen decidir que, davant l'aspecte que tenia, fos amb el nom de Riscapisca Pelat. La reina va morir i el mateix dia varen coronar el nou rei. Com que no va deixar que li llevassin, li varen posar la capa damunt el xandall i la corona damunt la gorra. I aquí el tenim, assegut al tron amb la seva pilota de bàsquet a la mà. Quan els consellers i les conselleres se'n varen anar, de seguida Riscapisca Pelat va botar i es va posar a jugar amb la pilota. Va llançar la pilota amb tan mala sort que va encertar un gerro de vidre que va caure i es va fer bocins. Un conseller va entrar disparat amb una granera i un recollidor. Majestat, heu trencat una gerra que tenia més de 200 anys. El nou rei, però, ja no el sentia perquè havia sortit per la porta botant la pilota i ara es trobava enmig d'un passadís immens del qual no veien el final. I s'hi va sentir una mica perdut i molt tot sol. Amb les emocions, havia oblidat que aquell dia no havia dinat i va decidir que ja era ben hora. Va fer entrar una consellera i va ordenar a un dels consellers que fes venir la cuinera. Vull que em preparis una hamburguesa XXL amb molta de ceba, molt de quètxup i unes patates fregides. De cap manera, reietó meu. Aquella veu li sonava i quan es va girar,
es van recordar de cop. Sa mare feia feina de cuinera al castell. I era allà, vestida de cuinera amb capell de cuinera i un bon cuerot a la mà. Però, mamà, jo som el rei! Quan eres el rei de la casa, menjaves allò que jo et preparava. Ara que ets el rei del castell, serà igual. Així que avui tenim bullit. Una setmana després, el rei es trobava assegut al tron més avorrit que un mussol. Ja no li quedava cap mirall, gerro o tassó per rompre i no tenia amb qui jugar. Aleshores, va sentir crits de jocs i festa de fora. Es va acostar a la finestra i va veure com els seus companys de classe jugaven a encalçar-se i pareixia que es divertien molt. Una cosa et segura. I és que els... les meus... meves companys... companyes es diverteixen molt més que no jo. Oh, no! Ja comença a parlar com ells. Les consellers... conselleres. He decidit que no vull ser rei. He decidit abdicar i passar la corona a una altra persona. Tothom va sentir un escarrufament que els va deixar d'un peu. I en qui heu pensat, majestat? I el rei Riscapisca Pelet, d'un bot, es va plantar davant la cuinera, sa mare, i li va posar la capa damunt del vestit de cuinera i la corona damunt el capell de cuinera. I ara me'n vaig a jugar amb els companys de classe i, de pas, podré menjar l'hamburguesa més grossa que voldré. Dit i fet, botant la pilota com un jugador de bàsquet, n'Andreu Riscapisca se'n va anar a reunir amb els seus amics, que el varen rebre amb molta d'alegria. A la sala, la nova reina del castell s'havia assegut al tron. I aquí la tenim, amb la capa, la corona i amb el cuerot a la mà. Tothom, tot dona, va fer una reverència i varen dir: Ens posam a disposició de la nova reina que ara ocupa el tron, la trona. Aleshores, la cuinera es va aixecar i va dir que volia fer el primer edicte, que volia dir donar la primera ordre que s'havia de complir des d'aquell mateix moment. I va dir això: A partir d'ara, hi haurà un menú obligatori per a tots, totes, els nins, nines del poble. 1. Han de menjar fruita cada dia. 2. Han de menjar sopa cada dia. 3. Han de menjar peix 3 pics per setmana. 4. Han de menjar carn 3 pics per setmana. I 5. Diumenge menjaran bullit. I la reina somreia, satisfeta de la seva primera i única decisió que va prendre mentre va ser reina amb el nom de Cuinera Pelet.